Ens trobem amb Esther Ferragut, que és tècnic d'orientació i inserció laboral de Fundació Universia a l'OPAL. I ens va explicar en què consisteix el projecte ROL, que és un projecte, la xarxa d'orientació laboral, que ha posat en marxa la universitat amb la finalitat de facilitar la inserció professional d'estudiants i titulats universitaris que posseixen un certificat de discapacitat igual o superior al 33%. Esther, benvinguda. Hola. Comenta'ns un poc en què consisteix el projecte ROL, quina és la finalitat, per què es posa en marxa. El projecte ROL naix fruit d'un conveni de col·laboració entre la Fundació de l'HAI de la Universitat de València i Fundació Universia. Este conveni se va assignar en el mes de desembre, per tant és un projecte que està arrencant, porta 4 o 5 mesos de vida, i l'objectiu és, jo faig diverses funcions, una de les meves missions és l'orientació individual per als universitaris que tenen certificat de discapacitat. Jo estic en l'OPAL com un tècnic més de l'OPAL, però única i exclusivament per als que tenen certificat de discapacitat. L'orientació individual són entrevistes individuals en mi per a cada un el que necessite. Després també faig tallers, ara acabo de fer un taller d'entrevista, també per a com afrontar una entrevista de treball, doncs els dono estratègies, va ser un curs gratuït de 12 hores. I altra funció meva és la de fer prospecció a les empreses, visitar empreses i explicar-los que ha arrencat aquest nou projecte per si volen, poden posar ofertes de treball totalment gratuïtes per a la inserció de les persones amb discapacitat. Com poden posar-se en contacte els estudiants o no estudiants o ja titulats amb aquest servei? Sí. Sí, el projecte ROL pot acudir qualsevol persona que hagi estudiat en la Universitat de València, estiguin encara estudiant o hagin acabat la carrera, pot ser recent titulats o poden haver estudiat fa 15-20 anys. El requisit és ser universitari i tindre certificat de discapacitat. Llavors és estar inscrit en l'OPAL i tocar el número de telèfon, que és el 96 162 5901, agafar cita indicant que volen cita per al projecte ROL. Així ja saben que li donaran cita a mi, que sóc Esther, tècnic. I per finalitzar, com feu la selecció d'ofertes a les quals poden accedir aquestes persones? Com es poseu en contacte amb les empreses? Val. Nosaltres el que fem és prospecció. Jo tinc una base de dades d'empreses i el que els estic és a nivell de correu electrònic o cridant per telèfon explicant que està en marxa este projecte, que poden posar ofertes totalment gratuïtament en dos portals, en el portal de Fundació Universia i en el portal de la Universitat de València, de l'OPAL, i se fa una selecció pues, complint els requisits i els candidats, els requisits del lloc de treball. A partir dels requisits que ens diu l'empresa, nosaltres fem un enviament als candidats que compleixen aquests requisits. I d'ahí ja seleccionem i els passem els candidats que estan complint els requisits per a que els entrevisten. Ells sempre tenen l'última paraula, fan la selecció final. Esther Ferragut, tècnic d'orientació i inserció laboral de Fundació Universia en l'OPAL. Desitgem que este projecte, esta xarxa, continuï endavant i tingui el major dels èxits possibles. Gràcies per haver estat aquí. Gràcies a tu.